En aquest vídeo farem el tercer exemple del dibuix de les funcions, d'acord? Bé, prèviament ja intentaré posar-vos aquí el -3, -2, -1, 0, 1, 2 i 3. Ja directament vaig a calcular-ho amb calculadora, tal com ho he fet, i li dic, a veure, calculadora, sisplau, calcula'm la funció. Aquesta funció és difícil, d'entrar. Has de posar mode, el 3, i ara li dius 4 per x dividit, parèntesis, perquè està en una fracció, seria x al quadrat més 1. Doncs aquesta seria l'equació. Començo en el -3, acabo en el 3 i faig pas de 1. D'acord? Per tant, fixeu-vos, em dona decimals, però bueno, seria en el -3, d'acord? Aquesta funció té decimals, sí? Llavors, és una mica més difícil de representar. Una cosa que podríeu fer és buscar els números que quadren amb ser números enters. Per exemple, el -1, -2. El -1, -2 la tindríem aquí, la funció. El -1, -2, estaria aquí. Aquest punt l'haguéssim trobat. I després, un altre punt que veig que quadra amb enters és el 0, 0, l'1, 2. El 0, 0 el teniu aquí. I el 1, 2. D'acord? Bé, doncs aquesta funció, si trobéssiu més punts, necessitaríeu uns més punts, veieu? Passa per aquí. D'acord? Bé, fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.